Ginebra, una dona que no li cal molta presentació, és valenciana, i ella també està en la seva veu feminitzant també el reggaeton. Endavant, Ginebra. Escoltem. Benvinguda. Estàvem escoltant Anónimo. Anónimo. Bueno, este es mi último lanzamiento de reggaetón. ¿Es reggaetón això? Sí, efectivamente. Ximo, ¿el sona com a reggaetón? A mi em sona més a latin. Sí, bueno, a ver, realmente... No? És que no sé, ¿qué es reggaetón? ¿Saps on está la frontera? Eso es como un mix, pero sí que es verdad que es un tema de reggaetón. Anónimo, muy divertido para bailarlo, para ponértelo en el coche y para, pues bueno, pues para gritarlo también si quieres. Claro, mira que bé. Y sí. Com el sents tu quan el diuen fas reggaeton? A tu no el sap, aquesta etiqueta el sap greu o no? Bueno, realmente... ¿Porta una connotació negativa o no? Per a tu no. Para mí no lo es, para mí no tiene una connotación negativa, porque bueno, hago varios estilos dentro de lo que es la música urbana, me muevo en varios estilos, también en ritmos latinos como cumbias, como bachatas, pero sí que es verdad que sí que el reggaetón quizá es un poco lo que más demonizado está o últimamente ha estado, y yo creo que el cambio está en nosotros, en cada artista, en cómo enfoca el género. Yo sí que es verdad que obviamente hay letras y letras, pero bueno, una vez sabes lo que quieres y sabes el mensaje que quieres dar a la gente, puedes cambiarlo tú. Yo, por ejemplo, el mensaje que quiero dar es que la gente se divierta cuando escucha las canciones, que a la gente le genere todo tipo de emociones y poder llegar a través de cualquier género a estas personas. Tu escoltaries una cançó de reggaeton que no diu el que tu vols escoltar? Has escoltat molt reggaeton abans de fer-ne tu, per exemple? T'ho repregunto d'una altra manera, Ginebra. A ver, yo... ¿Y t'ha produït rebuig o no? Sí, hay algunas canciones de reggaetón que no escucho, al igual que hay canciones de otros géneros que no escucho, porque ni las letras me representan, ni me llenan, ni creo que las vaya a escuchar nunca. Pero hay canciones de reggaetón que sí escucho y las grito, pese a que igual nunca haya tenido esa vivencia, porque habla de un amor entre dos mujeres o porque habla de... Pues igual no he tenido esa vivencia, pero lo escucho porque me gusta, porque me encanta. La gent gran que tens al teu voltant, venies acompanyada de ta mare, que l'hem coneguda fora, per exemple, no? Tu has pogut, gràcies a la teva música també, hi ha gent més major, que ara parlàvem amb Ximo, no? De les diferents generacions que escoltem el reggaeton, gent que t'ha dit, m'agrada la teva música, cada volta més? Sí. Els joves i els majors també, què el diuen, el feedback que tu tens? Pues bueno, sí que es verdad que cuando hacemos cenas, que vienen varios amigos de mis padres, igual enseño un tema, ¿no? Y digo, a ver, ¿qué os parece? Ah, el jutjat, o sigui, el jutgen el pare i els amics dels pares i tal. Ah, molt bé, molt bé. Hago ahí un poquito de frontón y digo, a ver, ¿qué les parece? ¿Y qué diuen? Y bueno, pues sí que es verdad que de las canciones que les enseño, pues quizá no pueden decir nada, pero en otros momentos pues sí que dicen, no, pero es que tus canciones no, pero hay otras canciones que sí. Digo, bueno, pero esto también es reggaetón. Claro. Esto es el reggaetón, no todo es generalizado, no todo tiene que ser con letras machistas, porque sí las hay, pero no es todo. Y bueno, pues sí que es verdad que les hago ese frontón y les digo, esto también es reggaetón y esto existe, esto está en plataformas. Que també està bé per educar, no? Ximo, a la propera vegada que hi hagi un sopar a casa de Ginebra, li pensa dir a la mare de Ginebra, que és molt simpàtica, li per favor convideu a Ximo. I que Ximo fa de frontón. A veure si m'obric un poquet la ment. Sí. No, és que estava escoltant ara, mentre estava parlant, estava escoltant a Ginebra, i en general, quan són estos ritmes, que hi ha una barreja de ritmes llatins i tal, i intervé el reggaeton, i canteu una dona, o canteu dones, a mi se me fa atractiu, i no sé si el teu cas o hi ha altres cantants o em portem una miqueta més a, inclús diria jo, al flamenc o altres maneres d'interpretar. Però bé, veig els xics, Carlos, no és per tu, escolti els xics, i és un poc, inclús en la postura, inclús en el... És com desmenjats, no? Com que no, què passa, què tal... Sí, tio, canta, vull dir, però jo a elles sí que les note
cantar, Clar. no sé si, me expreso fatal en términos no, musicals, sí, però sí, entens? ni tan No té sols com una vocalices, harmonia, com un... Sí, yo te Ja, entiendo. tio, Perdona, que que estàs igual està dient- guai, Te entiendo, no te vocalitzar, entiendo. però que ja. hi haurà dos tipus de... No Clar, i no nosaltres connecte. Se quedem en això perquè ens crida més l'atenció Ja, i sí. pensem que tots són iguals. De tota manera, jo crec que és superimportant també això, Ja. no? Que cada volta, com jo també abans ja, la veu femenina tinga poder, no? Els vostres Eso missatges es. arriben, Clar. perquè evidentment el dels xics també, el dels homes, però també les dones, que també estem obrint aquest camí, esteu obrint aquest camí, no? És molt important els missatges que doneu en les cançons vosaltres. Es verdad. Quizás es por eso que al final, no sé, también como hemos tenido un poco más complicado este camino de poder llegar a hoy en día a poder hacer un reggaetón también normal y que se nos vea bien a las mujeres, quizá también es por eso por lo que en nuestra mente está cúrratelo, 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 cúrratelo. Y hay muchos hombres que desgraciadamente o lo han tenido mucho más sencillo y han llegado a otro nivel y pues eso, lo que tú dices, ¿no? Cantan así porque no sé qué. Bueno, puede ser, pero que obviamente es generalizar, que tampoco me gusta porque yo escucho muchísimos hombres que cantan reggaetón, pero sí puede ser por eso. Sap mal, ara igual ens caurà de tots No, els home, no, xics que canten perquè reggaeton. així estem parlant de tot. No, Ah, no, és no. només una Bueno, punt sí, només. que es caigui. Ella parlava d'Anònimo, que és la cançó que sonava, n'ha fet una molt bonica, que encara que no és reggaeton, em sembla jo, que me l'he escoltat més d'una vegada, m'agrada molt, i volia dir-ho ja que el tenim així, perquè és un luxe, és la de Almohada, Sí. que és una cançó on la lletra és per la salut mental, diríem així, per Eso visibilitzar. O sigui, que al final fan música meravellosa, siguen reggaeton, guai. mira, sona ara, veritat? Está sonando, sí, sí. O Estoy sigui, escuchando que són por ahí. dones i homes que fan música meravellosa. Ah, jo no sé per què a la veu de Ginebra li veig com una És que ella cadència té- un tant aflamencada. Sí, té un puntet ahí, sí, però és que Sí, és me lo han bonico. dicho alguna vez. Clar, ¿verdad? Veig com aquest rotllo.